donar-vos a conèixer avui el primer caixer del món que ha estat dissenyat pels nostres clients. Per això enteníem que era molt important avui, no es tracta d'un caixer més, sinó que hem estat durant aproximadament un any i pico definint i dissenyant aquest caixer amb els nostres clients. No el vam anar a buscar amb un catàleg, no el vam escollir, no existia fa un any i mig, sinó que l'hem anat dissenyant en funció del que els clients ens deien. Amb la sortida avui d'aquest nou Servicaixa, la Caixa el que ha fet és posar a disposició dels seus clients un caixer que té com a novetat que és l'únic caixer del món que ha estat dissenyat utilitzant l'opinió i el criteri i les necessitats identificades després d'haver parlat amb més de 1.000 clients. Aquest caixer, bàsicament, el que incorpora són prestacions que el que busquen és fer que l'operativa sigui més simple, que sigui més confortable i que, bàsicament, generi més confiança en l'utilització de la unitat. Incorpora moltes novetats tecnològiques, com podria ser la biometria o la utilització del contactless i el Bluetooth, però, a més, també incorpora com a novetat que en la utilització per part del client per primera vegada el caixer permet personalitzar les operacions que nosaltres farem. El caixer coneix en el nostre client i li proposa quina de les seves operacions habituals vol realitzar cada vegada que introdueix la targeta.